Avui us porto una novel·la de la Najat El-Hashmi, Mare de llet i mel. És una novel·la editada a Edicions 62. Potser heu llegit altres coses de la Najat El-Hashmi i heu llegit La filla del patriarca, per exemple, que parlava justament d'una nena, d'una noia, que era filla de la immigració marroquina, però que ja era una persona que havia viscut a Catalunya, és a dir, ja era catalana. Després en va escriure una altra que parlava del pare. I aquesta és la mare, justament. És a dir, és un retrat de les dones marroquines quan arriben a Catalunya com a immigrants i que han de patir diverses discriminacions com a dones, com a marroquines. Per tant, és un llibre que explica aquesta història de la immigració que no coneixem. Explica també un patriarcat que sí que coneixem perquè, tot i que té alguns trets diferents del nostre, també és el nostre. I a més, aquest llibre està escrit d'una manera que a mi em sembla deliciosa, sobretot perquè es nota que l'autora beu d'una font d'una cultura diferent de la nostra i els trasllada moltes d'aquestes imatges en català i és meravellosa aquesta síntesi de les dues cultures.